que puc fer, que estudin. En el nom del Pare, del Fill i de l'Espírit Sant. Germans estimats, des del principi de la Quaresma hem purificat els nostres cors per mitjà de la penitència i de les obres de caritat. Avui hem reunit per començar amb tota l'Església la celebració del misteri pasqual de Nostre Senyor Jesucrist, el qual, per dur-lo a terme, va entrar a Jerusalem, la seva ciutat. Per això, recordant amb fe i devoció aquesta entrada salvadora, seguim el Senyor, a fi que fets per la gràcia participants de la creu, participem també de la resurrecció i de la vida. Preguem. Déu omnipotent i etern, beneïu aquests rams a fi que nosaltres, que acompanyem amb alegria el nostre Crist, el nostre rei Crist, puguem arribar a la Jerusalem eterna per la bondat d'aquell que viu i regna pels segles dels segles. Amén. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. En aquell temps, Jesús anava al davant pujant a Jerusalem. Quan era a prop de Betfagé i de Betània, a la muntanya de les Oliveres, envià dos dels seus deixebles amb aquest encàrrec.
Aneu al poble d'aquí al davant i entrant hi trobareu un pollí fermat que ningú no ha muntat mai. Deslligueu-lo i porteu-lo. Si algú us preguntava per què el deslligueu, respondreu que el Senyor l'ha de menester. Els dos que Jesús enviava se n'anaren i ho trobaren tot tal com Jesús els ho havia dit. Mentre deslligaven el pollí, els amos els digueren: per què el deslligueu? Ells respongueren: el Senyor l'ha de menester. Portaren el pollí a Jesús, el guarniren tirant-li els mantells a sobre i hi feren pujar Jesús. A mida que Jesús avançava, es tenien els mantells pel camí. Quan s'acostava a la baixada de la muntanya de les Oliveres, tota la multitud dels addictes, plena d'alegria, començà a lloar Déu a grans crits per tots els prodigis que havien vist i deien: venit sigui el rei, el que ve en nom del Senyor. Pau al cel i glòria allà dalt. Alguns fariseus que anaven amb la multitud li digueren: mestre, renya els teus seguidors. Ell respongué: us asseguro que si aquests callessin, cridarien les pedres paraula del Senyor. Ens trobem avui aquí, doncs, per celebrar aquesta entrada de Jesús a Jerusalem, que és el començament de la Setmana Santa. En aquests dies recordem, celebrem i sobretot hauríem de fer nostres els fets que han marcat la història del món i la història i la nostra història personal. Allà els jueus van rebre Jesús cridant: Hosanna, què vol dir visca? Cridem també nosaltres avui: visca Jesús! Visca Jesús! Visca el Fill de Déu! Visca el Fill de Déu! Visca el Messies! Visca el Messies! Caminem també tots junts cap a l'església, tot aclamant Jesús. Thank you.
Que el Senyor Jesús, que es lliurà fins a la mort per donar-nos vida, sigui amb tots vosaltres. Un cop més, benvinguts, germans i germans. Ens apleguem en aquest diumenge de Rams per començar les celebracions de la Setmana Santa. I avui, amb el nostre Rams, recordem el moment en què Jesús va entrar a Jerusalem muntat en un asma, mentre tothom l'aclamava amb entusiasme. Preguem. Déu omnipotent i etern, vos per donar-nos un model d'humilitat, heu volgut que el nostre Salvador es fes home i que morís en la creu. Feu-nos aprendre la lliçó dels seus sofriments per poder participar de la seva resurrecció. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu, pels segles dels segles. Aquell que era a la presó per revolta i assassinat, i entregar Jesús a la pena que es volia.